Bueno, aquí és una mescla una inesperada, no? Però almenys per mi, que és la primera vegada que m'hi trobo en una situació així, i jo crec que bueno, jo el veig el cantó positiu, el veig, vull dir, la música té que servir per tot, no? En aquest cas és una música que és molt determinant o que sigui, que no és habitual, doncs podem tindre reaccions inesperades, no? I només dir que per a nosaltres és tot un honor rebre-lo així, entonces lo que volia és agrair-li públicament, en nom de la plataforma Salvem el Cabanyal, el que acceptara la nostra invitació i donar-li les gràcies públicament. Gràcies.